a la platja, al bosc, a patinar. Els seus millors records estan lligats a una caseta que tenien a Castelldefels, on sempre hi havia un plat a taula per qui venia sense avisar i llargues sobretaules amb molta conversa que els nens escoltaven amb atenció. La Remei, de petita, tenia clares dues coses, que volia ser mare i que volia ser metge. El destí va voler que el mateix dia coincidissin el seu examen per a resident i el naixement de la seva filla Mariona, una de les millors coses que li han passat al costat del Pol, que neix 15 anys després. A la Mariona la uneix un gran amor i una gran complicitat. I el Pol, un nen alegre, obert, divertit i amb caràcter, la fa sentir jove a ella i al seu marit. Per la Remei sempre ha estat un autèntic privilegi tenir la família reunida al voltant d'una sobretaula com les que va viure de nena. I el que més ha desitjat sempre és convertir-se en una àvia modèlica per gaudir dels seus nets com ella va gaudir dels seus avis a la caseta de Castelldefels. A vegades, però, els plans que un fa comencen a modificar-se. Un dia, el càncer apareix a la seva vida i tot es transforma. També l'amor de la seva família, que encara es fa més gran. El seu suport és cabdal en els moments més difícils de la malaltia. Ara, la Mariona li ha donat una alegria. Ha decidit casar-se. A la Remei això la fa molt feliç, però alhora la inquieta, perquè la Remei no sap què li pot passar d'aquí al moment del casament. Remei, bona nit.